El pastor mentider. Vet aquí una vegada un jove pastor molt bromista que tot el dia estava en les seves ovelles. Com que s'hi avorria força, deia mentides per enganyar als altres. I un dia va començar a cridar «Que ve el llop!» I tots els vilatans del poble de Crerbals va sortir per ajudar-lo i se va trobar assegut a terra i rient. Oh, va tornar a fer una segunda vegada i els vilatans de nou cames «Ajudeu-me a socórrer al pobre pastor», però també era mentida. La tercera vegada realment el noi cridava perquè sí venia un llop de debò, però ja ningú se va creure i no van ajudar-lo. És per això que el llop es va menjar molta del seu sall i es va ferir un grapat. El jove, amb el lliçó ben apresa, es va prometre a si mateix no dir mentides mai més.